Cada vegada que us provoquem, tenim més clar que sou uns canalles. No en teniu mai prou. Calleu un cop darrere l'altre a la temptació. Sempre a mitjanit ens apoderem de les vostres ànimes. El divendres 6 de maig ho tornarem a demostrar. Midnight Festival 2011. Ritmes exuberants correran per la vostra pell gràcies a les mans prodigioses de MARSAL VENTURA, ERNEST CODINA, G. Martin, SALVA David OLEART, Luka, Caro, la veu incombustible de R.I.O i l'animació més captivadora, fascinant i provocadora que hàgiu vist mai. Midnight Festival 2011, Palau de Fires de Girona. Allibera el teu instint més animal.